Per a molts companys i col·legues, igual que per a mi, la investigació és un repte, tan apassionant com pugui ser la creació o l'escriptura. Investigar és enfrontar-te a una hipòtesi, a una qüestió, a una pregunta i intentar resoldre-la. En el meu cas, la investigació va néixer amb l'obra d'Enric Valor, amb les rondalles que Enric Valor va escriure. I la pregunta de partida era, bàsicament, per què o com eren aquelles històries que se narraven de manera similar al voltant de tota Europa. A partir d'aquella qüestió, que va ser la tesina, la primera tesi que vaig realitzar, la segona qüestió va ser com històries, relats, escrits per autors adults podien arribar o adreçar-se a un lector infantil. Aleshores vaig treballar la tesi doctoral dirigida per Vicent Salvador sobre el lector model en la literatura per a infants i joves en català, escrita en català. A partir d'allí, la investigació ha seguit per aquestes línies, treballant sobre lectures, sobre els discursos que generen la promoció de la lectura, sobre la lectura en la web 2.0 o, per exemple, com fem ara en l'actualitat, com els joves i els adolescents construeixen les seues identitats com a lectors, com a persones, però també les seues identitats nacionals quan parlen en la web 2.0 sobre lectura. Aquesta és la investigació, treballar en aquests àmbits.